Continuant amb la segona part, interpretarem en primer lloc Miguel Crespo, un pas doble composat per Enrique Albort per al sorteig que vam realitzar el passat 11 de juliol i que va guanyar Javier Crespo, qui va decidir posar el nom de Sabuelo, Miguel Crespo, que va ser músic de la banda de Castelló. Aquesta peça serà dirigida pel seu compositor Enrique Albort Tarrasó. Un fort aplaudiment.
entregada la peça i en què el compositor Enric Albors li farà entrega de les partitures.